amb el centre sí que es poden fer moltes coses, però a un nivell diferent que no pas com a la universitat. És una sortida, però és una sortida que el protagonista és l'alumne. Gòtic, que és molt detallat i no ho havia vist mai, o sigui, que es projectés en una pantalla. Veus? Està caminant. A mi m'agrada molt la part dels microscopis i tot això. L'he descobert quan baixa més la temperatura. Aquí venint a la universitat i pels alumnes sempre és motivador. Projecte Revir, un apropament entre l'escola i la universitat. Revir és un projecte pioner i innovador del CRECIM, Centre de Recerca per l'Educació Científica i Matemàtica de la Universitat Autònoma de Barcelona, per donar suport a alumnat i professorat de ciències de secundària. En les sessions Revir s'utilitza equipament informàtic per al treball experimental del mateix tipus que els distribuïts pel Departament d'Educació de la Generalitat a les aules de ciències. Les sessions es realitzen en un dels laboratoris de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat. Aquests equips són microscopis i lupes amb càmera digital incorporada, aparells de captació automàtica de dades amb sensors diversos, simuladors. Tots aquests aparells es posen a l'abast de l'alumnat visitant. Cada grup de 3-4 alumnes disposa d'un equipament informàtic per realitzar treball de laboratori, captant dades, enregistrant-les i veure l'evolució de fenòmens sobre la pantalla de l'ordinador per poder analitzar i valorar els resultats obtinguts. En el projecte Revir, l'alumnat pot realitzar pràctiques de física, química i biologia dissenyades per especialistes d'aquestes matèries. Els temes de cada sessió corresponen a algun punt del currículum de ciències d'ESO i de batxillerat i s'orienten de manera que estiguin relacionats amb temes de rellevància social. El professorat tria quina de les pràctiques prefereix que el seu alumnat realitzi. Les pràctiques d'educació viàries que es fan aquí al Revir estan enfocades tant per ESO com per batxillerat. El que fan és connectar amb fenòmens quotidians de l'alumne, com poden ser els accidents de tràfic o la frenada dels vehicles, amb la cinemàtica que s'estudia als instituts. Llavors, per fer-ho, hi ha dues maneres. O bé s'analitzen vídeos de diferents fenòmens, com d'aquests estudiats, o bé utilitzem models, maquetes a escala de xocs de vehicles i frenades de vehicles i es mesura amb un sensor de posició quina és la trajectòria i el moviment d'aquests vehicles. En aquesta pràctica d'educació acústica que es fa a l'escenari Revir, tractem un contingut com és el so i les ones, que s'aborda també en el currículum de secundària de ciències a segon d'ESO, a quart d'ESO i a segon de batxillerat, a la qual els alumnes han de revisar conceptes com la naturalesa del so, com es propaga el so i com ens arriba a les nostres oïdes, juntament amb altres representacions de les ones sonores. I per últim utilitzen aquest equipament, que és el sonòmetre, connectat a la consola multilog i a l'ordinador per observar les representacions gràfiques del nivell d'intensitat sonora per tal de dissenyar un experiment amb el qual comprovin quin material és millor per atenuar el so. La pràctica de l'energia, que està destinada tant a alumnes d'ESO com de batxillerat, serveix per estudiar els principis de la física i la termodinàmica entorn a la conservació, la degradació i la dissipació de l'energia. Llavors, per fer-ho, estudiem a partir de sensors de temperatura, com poden ser termòmetres o termoparells connectats a l'ordinador, com es pot modificar l'energia interna d'un sistema a través de la calor i del treball.
En aquesta pràctica de l'alcoholisme el que pretenem és fer veure a l'alumnat la perillositat de prendre alcohol. La primera part s'estudia com afecta en persones de diferent massa i diferent sexe el prendre alcohol. En la segona part de la pràctica, els alumnes estudien, veuen una miqueta com afecta l'alcohol a la vida quotidiana en la seva pròpia pell. Ho fan mitjançant unes ulleres, els permet tenir la sensació d'haver pres alcohol, tenir la visió, i fan un seguit d'activitats quotidianes i veuen les seves limitacions. També tenim una activitat en la que es calculen els graus d'alcoholèmia i així els alumnes veuen en quines situacions i en quines no els és permès o no conduir. Nosaltres de química fem dues pràctiques, una d'elles és salut i reaccions d'equilibri i en elles es treballa els conceptes de pH, conceptes d'àcid-base, tant àcid fort com feble, i d'equilibri químic. I llavors també es treballen les dissolucions reguladores tant des del punt de vista de la química com de la biologia. I llavors això es contextualitza amb el context del pH del plasma sanguini. El sensor que fem servir és aquest sensor, un sensor de pH, i amb ell fem pràcticament totes les determinacions de la pràctica. És per fer pràctiques que al laboratori, per exemple, aquesta que estan fent amb aplicació amb l'ordinador, al laboratori no es poden treballar conjuntament el que és la pràctica manual amb l'ordinador. I aquí es pot fer. Amb ella el que treballem és el concepte de velocitat de reacció, però amb una reacció en la que es desprèn un gas. Llavors això és important perquè en els laboratoris dels instituts a vegades és una mica complicat mesurar els gasos i en canvi aquí ho fem amb un sensor de pressió. Aquí dins aquest és el recipient de reacció, aquest és el sensor de pressió que mesura la variació de la pressió i tot això queda enregistrat en l'equip. D'aquesta manera també es pot estudiar i es pot fer que els alumnes dissenyin experiments per veure com ho farien per variar la velocitat d'aquesta reacció. El context en el que ho treballem és el context per apagar focs, perquè es vol que els alumnes aprenguin com poden fer una reacció química més ràpida si mai han de sintetitzar molt diòxid de carboni per apagar foc. En aquesta pràctica, l'alumnat reconeix i analitza la diversitat d'individus i d'organismes que es troben a prop d'un estany. A partir d'aquí, un seguit de mostres biològiques que els facilitem, anem reconeixent tipus d'organismes i van coneixent-los amb més detall. Això ho fan amb la lupa i el microscopi òptic. Amb això l'alumnat té consciència del nivell d'organització en el que estan treballant i coneix molt millor els individus. En aquesta activitat, l'activitat B2, el que pretenem és veure com regulen alguns animals la seva temperatura. Aleshores, ho fem a través de tres contextos. Un context té en compte els edredons de plomes, un altre els jerseis de llana i un altre la diferent mida de les orelles. El que pretenen és assolir els objectius del currículum d'ESO. El que fem és dissenyar una sèrie d'activitats per donar resposta a les preguntes que es plantegen. Intentem validar les hipòtesis que fan els alumnes utilitzant les noves tecnologies per recollir dades, tractar-les, fer gràfics, etc. I, per últim, el que fem és elaborar mapes conceptuals utilitzant un programa que s'anomena Inspiration.
El projecte Revir facilita diverses eines perquè el professorat pugui desenvolupar i enriquir la seva tasca docent als centres de secundària. Però pels que fem formació al professorat a la universitat, el projecte Revir ens representa un gran avantatge, perquè nosaltres disposem del material de laboratori muntat, de pràctiques de laboratori i protocols molt ben assajats, molt ben dissenyats, provats, i en aquest sentit el professorat en formació que fa aquestes pràctiques aquí aprèn fent aquestes pràctiques i quan va al centre té moltes més facilitats per després implementar-les amb el material que ja hi és als centres, cosa que abans ens costava molt més que el professorat en formació sortís ben preparat en utilització de sensors per pràctiques de laboratori. Per això estem molt satisfets de la col·laboració entre la formació de professorat i el projecte Revir. En aquest sentit, ens funciona bé. Aquesta aposta del CRECIM ha fet que fins al moment ens hagin visitat més de 5.000 alumnes de secundària de tota la geografia catalana. El que més m'ha agradat és mirar amb la lupa i el microscopi i m'ha agradat molt. Aquí l'equipament és molt diferent i trobo que hi ha més varietat és més capaç de fer experiments que no les limitacions que hi ha a l'escola. No disposem de tanta tecnologia al nostre lloc. Considerem que és una manera de que vegin uns altres laboratoris i unes altres maneres de treballar. Nosaltres també aprofitem per treballar en anterioritat coses que de vegades ja hem treballat a classe i coses que són noves o que complementen, no? Tot això d'observar i veure tot de molt a prop i veure, no sé, el que hi ha i interessant. Coses que normalment no podem mirar a casa. Per al professorat nosaltres observem què fan ells, no? I com es comporten i després treballarem a classe una altra vegada aspectes de la mateixa assignatura i també del comportament social. Jo pensava que era més petita una universitat i que no hi havia tants alumnes. He vist molta gent aquí fora. I el resultat és que arriben en entusiasme. Sí, és molt gran. Pensar que era un sol edifici. Veure estudiants i pensar que d'aquí uns anys segurament estarem nosaltres. Una oportunitat que nosaltres no deixem passar. El projecte Revir el considerem una experiència, un projecte positiu, perquè en bona mesura aconseguim els resultats que ens havíem plantejat. En primer lloc, volíem oferir un espai en què l'alumnat de secundària pogués participar en uns espais de la universitat, en uns llocs de la universitat, pogués fer uns treballs de laboratori amb equipament informàtic, ben plantejat, revisat amb molta cura el que es proposa. En segon lloc, volíem que el professorat tingués uns espais de temps, cosa que disposa molt poc sovint, per estar 4 hores treballant amb els alumnes en l'entorn d'alguna experiència. I en tercer lloc volíem aconseguir que la nostra acció fos una acció de transferència dels resultats de la recerca. Volíem que la recerca que portem a terme, les recerques que portem a terme es vegessin plasmades en una realitat, tenir uns espais també en els quals obtenir noves dades per a futures recerques, intentant sempre optimitzar els materials, les seqüències d'aprenentatge que proposem, etc. Amb el projecte Revir contribuïm a la formació científico-matemàtica del nostre alumnat, que en definitiva seran els futurs investigadors. Per venir a participar en el projecte Revir, els centres de secundària han de completar un formulari online que es pot trobar a la web http://crecim.uap.cat/Revir.